ens comenta... Ui, quina bona ara! Amb l'altre Arnau, amb Fernández. Fernández per Costa. Costa que intenta marxar. Arriba el segon pal, el jugador desconvocados i... oi, el... La xixa que li agrada. Pilota que recupera amb zona perillosa. L'equip... La pilota que arriba ara als peus dels jugadors del cap. Un 3-2 pot ser molt bona. Sòria filtra la pilota per dintre perquè sigui el 2-2 el comprova. Gol, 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 gol. És cap, però que la puja és Nacho. Nacho Espinosa que ho provava. Palman. Ara és la pilota per desconvocados. Que bona era. Quin golàs, quin golàs, quin golàs, quin golàs, quin... Era Nacho Espinosa el que ficarà, t'han dit per aquí que amb les botes al revés la pot tindre aquest rebuig, és per Nacho, al final la pilota que surt fora, encara que està tornant a l'àrea, Màgic que ja està a l'àrea, això pot ser el quart, i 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 el quart.